La platja de la Punta de Roses va acollir la segona regata puntuable per al Campionat d'Espanya de motos aquàtiques en la modalitat de circuit, prova que també era puntuable per al Campionat de Catalunya. Després que el campionat donés el tret de sortida a Sevilla el passat mes d'abril, els pilots es van donar cita a les aigües de Roses en una competició que, com sempre, va aplegar un bon nombre d'espectadors per veure una regata a la modalitat de circuit amb diferents categories de motos aquàtiques de conducció dempeus i de conducció asseguda. Les motos de conducció dempeus, popularment anomenades jets, són una autèntica especialitat de la motonàutica catalana, ja que l'any passat els pilots catalans van aconseguir la totalitat de títols en disputa. Enguany, els catalans tornaven a sortir a totes les travesses com a màxims favorits en aquesta disciplina, sobresortint el pilot de Kawasaki, Nacho Armillas. El de Besalú, actual campió de Catalunya, d'Espanya i quart en el passat Campionat Mundial de Qatar, era a priori el favorit a la categoria jet ski F1. Sí que corro a casa, però ja saps que quan jugues a casa a vegades és tot una mica més difícil. No crec que pugui guanyar la carrera, cosa que no m'agrada perquè necessitava punts per al campionat. No és que els necessiti perquè me'n falten, sinó perquè m'agrada guanyar totes les mànigues per anar més tranquil o per solucionar qualsevol problema mecànic. Contra pronòstic, Xavi Martí i Narcís Pujol van ser els millors d'aquesta segona prova del Campionat d'Espanya en la prova de jet ski F1, que van aprofitar la mala sort d'un Armillas que no va poder fer podi en un circuit molt exigent físicament. I bé, més o menys el de sempre, Nacho Armillas, que és el que fa el Mundial i això, i el que més s'hi dedica, té un nivell molt superior als altres, i llavors, més o menys, nosaltres estem allà. Hi ha uns una mica més, altres una mica menys, però mira, si puc estar per aquí, faig la carrera, m'ho passo bé i a més faig un bon resultat, perfecte. El gran espectacle a Roses el van posar els pilots de la categoria esquí 800, on destacava el madrileny Roberto Alexander, actual líder de la disciplina de motos de conducció asseguda, anomenada Runabout. Amb una muntura Bombardier de 800 centímetres cúbics, els pilots van volar literalment sobre les aigües de la platja de la Punta, tot protagonitzant un gran espectacle al llarg de les diferents mànegues de què va constar aquest Campionat d'Espanya, on va triomfar l'andalús Ismael Rojas, seguit del tarragoní Jordi Tomàs, que continuen les posicions de privilegi d'un campionat que tindrà la seva propera parada a Gandia.